Bona tarda a tothom. Primer que tot, permeteu-me donar la més cordial benvinguda al representant de SUNEM, el senyor Pep Gregori, també a la Mireia Sabater, com el grup d'Acció per la Llacuna, i també a la Sandra Julià, com el grup de Compromís per la Llacuna. Permeteu-me també agrair als regidors que fins ara han estat aquí, el senyor Albert Valiente, el senyor Rosa Busquet i, malauradament, el regidor que ens ha deixat, el senyor Miquel Grau, que tant tots tres crec que han fet una tasca prou important durant aquests anys que han estat aquí a l'Ajuntament, defensant tot el que ells creien el millor per la Llacuna. Avui és un ple en el qual es donen a conèixer el tema de l'ordre de dia. Hi ha 4 punts que vostès els poden aprovar o no els poden aprovar, i després hi ha el punt 5 i el punt 6, que és els punts en què s'informa el nomenament de tinents d'alcalde, delegacions conferides, etc. I també donar compte de la Constitució com a grups municipals, tant Compromís per la Llacuna, Acció per la Llacuna i SUNEM per la Llacuna. Dit això, com vostès saben, els plens extraordinaris no hi ha pregs i preguntes, però avui jo com a alcalde faré una excepció i vostès, com a primer ple, si volen exposar el que vostès creguin, amb molt de gust es pot deixar. Però en tema de pregs i preguntes són els plens ordinaris, que aquí ja se'ls ha fixat quan es faran els plens ordinaris. Saben vostès que un ple extraordinari l'alcalde el pot anomenar, si em permeten, cada hora. Cada hora pot anomenar un ple extraordinari, però el que és el ple ordinari queda fixat aquí i amb l'aprovació naturalment de tothom és quan per llei s'ha de fer dintre del temps que permet amb tema que si una població té de 5.000 habitants en darrere, se li permet fer un ple cada 3 mesos, crec que l'últim dijous de cada mes de l'últim dijous del que pertoca al 3 mesos. Dit això, l'ordre del dia és la fixació de la periodicitat. El punt 1 és la fixació de la periodicitat de les sessions del ple. El segon punt és la creació i composició de la Comissió Especial de Comptes. El tercer punt és un nomenament de representants de la corporació en òrgans de col·legiats de competència del ple. El quart punt és un nomenament de COEs, i llavors, com he dit, el punt 5 i el punt 6 és donar compte al ple de les resolucions de l'alcaldia respecte a nomenaments de tinents d'alcalde, delegacions conferides. I el punt 6, tal com he dit abans, és donar compte de la constitució com a grups municipals del grup Compromís per la Llacuna, Acció per la Llacuna i SUNEM per la Llacuna. Secretari? Proposta d'acord de la fixació de la periodicitat de les sessions del ple. Vist que l'article 38 del PROC estableix que dins dels 30 dies següents de la sessió constitutiva l'alcalde convocarà la sessió extraordinària del ple a fi de determinar, entre d'altres assumptes, la periodicitat de les sessions del ple. Atès que l'article 46.2 de la llei 7/1985 de 2 d'abril, reguladora de les bases del règim local, modificada per la llei 11/1999, estableix que el ple celebra sessions ordinàries com a mínim cada 3 mesos en les poblacions de fins a 5.000 habitants, es proposa al ple el següent acord. Únic punt. Fixar el darrer dijous dels mesos de gener, abril, juliol i octubre a les 20 hores per la celebració de les sessions ordinàries del ple. Molt bé. Vostè, com vol interferir, està d'acord amb això? No està d'acord?
estic d'acord que no cal. Molt bé. Vostès? Tenim un suggeriment, una pregunta, que té a veure amb això. Si pensen incorporar videoactes a partir d'ara després, o si és possible, aquest estudi per incorporar i fer revista de la Però bé, he preguntat si es pensa incorporar la videoacta ja recollida directament des de la secretaria de l'Ajuntament per tenir els plens recollits. Si ho tenen pensat, no estic bé. Sí? Objectiu, el meu sentit, no? Fem nota. És només un suggeriment, Molt bé. Sí. Punt número 2. Sí, proposta d'acord a la creació i composició de la Comissió Especial de Comptes. Fins que l'article 127 del PROC estableix que la Comissió Especial de Comptes és d'existència preceptiva, segons disposa l'article 116 de la Llei 7 per l'any 1985 de l'11 d'abril, reguladora de les bases del règim local i la seva constitució, composició, integració i funcionament, s'ajusta al que s'estableix per les demés comissions informatives. Atès que l'article 125 del PROC estableix que l'alcalde és el president de totes les comissions informatives i que cada comissió estarà integrada de forma que la seva composició s'acomodi a la proporcionalitat existent entre els diferents grups polítics representats a la corporació, es proposa al ple el següent acord. Únic punt. A crear la Comissió Especial de Comptes, la qual estarà formada pels següents membres. President, el de la corporació, el senyor Josep Pereira Pau. Locals, el senyor Xavier Trias Camps, del grup Compromís per la Llacuna, la senyora Mireia Sabater Balada, del grup d'Acció per la Llacuna, i el senyor Josep Lluís Borgori González, del grup Somet per la Llacuna. Secretari de la corporació. Ja mateix. S'aprova? Sí, molt bon afegir. No? Sí. Va. Punt 3. Proposta d'acord de nomenament dels representants de la corporació en òrgans col·legiats en competència del ple. Vist que aquest Ajuntament té representació en els següents òrgans col·legiats, la Mancomunitat Intermunicipal de Serveis de la Noia, l'Agrupació de Defensa Forestal de la Llacuna, l'Associació de Pares i Mares del FEP i la Màger, la Llar d'Infants del Sol i la Lluna i la Comissió de Termenament. Atès la necessitat de nomenar representants municipals dins els referits òrgans col·legiats, es proposa al ple els següents acords. Primer, nomenar l'alcalde, el senyor Josep Pereira Tor, representant d'aquest Ajuntament dins la Comunitat Intermunicipal de Serveis de la Noia. Segon, nomenar el tinent d'alcalde, el senyor Trias Camps, Xavier Trias Camps, representant d'aquest Ajuntament dins l'Agrupació de Defensa Forestal de la Llacuna. Tercer, nomenar el tinent d'alcalde, el senyor Xavier Trias Camps, representant d'aquest Ajuntament dins l'Associació de Pares i Mares del FEP i la Màger i la Llar d'Infants del Sol i la Lluna. I quart, nomenar els representants de la Comissió de Termenament, com a president el senyor Josep Pereira Tor, com a vocals la senyora Sandra Julià Silacas i el senyor Josep Martí Mogades i secretària de la corporació. un comentari. Total. Dintre dels òrgans col·legiats, es coneixem, si la Junta de la Nuïva de Carme Capellades ha d'haver-hi alguna persona delegada en una. No, perquè allà hi ha una junta... Perdó? Ara em sentiu millor, no vol mitjar nit. Preguntava si dintre de la Junta de l'Aqüífer Carme Capellades, que és important en aquesta sequera, ha d'haver-hi alguna persona de l'Ajuntament delegada per començar les reunions. La Joan, que és la junta d'això, hi ha una junta pròpia en la qual està formada per l'alcalde de Capellades, l'alcalde de Carme, el secretari que ja és de la mateixa junta de la Carme Capellades. És a dir, mai, a més, quan fan juntes, inviten l'alcalde i, com tots sabeu, el tema de la junta de Carme Capellades no tot s'acaba amb els ajuntaments. Hi ha molts particulars que formen part de la junta de Carme Capellades, com les fàbriques i gent que extrau el tema del rec i això. Mai hi ha hagut cap representant a nivell de... Ni ens avisen quan fan reunions internes, és a dir, ens avisen 2 cops l'any, 3, Com fan l'assemblea. com fa l'assemblea. Si estan interessats vostès en estar a l'assemblea, prenem nota i amb molt de gust us farem saber. Sí, t'interessaria.
I després també d'aquests òrgans col·legiats, si a nivell de transparència les actes de les reunions estaran disponibles al web de l'Ajuntament. Bueno, i el tema de la llei d'assignació, com sempre oportunament ja els hem dit, i estem una persona, diguem així, dedicada a tot això. I es nota possibilitats. Es nota, no sé si suposo que sí que es nota, és a dir, que hem dedicat una persona exclusiva en tot aquest tema. Si vostès noten alguna cosa que no ho veuen prou clar, doncs això per descomptat que posarem el remei que s'hi ha de posar. L'Ajuntament està fent tot un seguit d'esforç, diguem-ho així, perquè tinguin la visibilitat no sols vostès, sinó qualsevol ciutadà del nostre poble. Sí. Joan, que has apuntat això de Joan? Hi ha l'altre punt? Proposta d'acord de nomenament de representants de la corporació. Proposta d'acord de nomenament de cambres. Atès que per l'entrada en vigor del Reial Decret Legislatiu 10/2015 d'11 de setembre de 2015 es va modificar les funcions de tresoreria en l'àmbit de l'Ajuntament de No, no sé. Parla. Sí? No. Sí? No. Sí, no, és un medalló. Sí. Allò fa... Ara està que Atès que per l'entrada en vigor del Reial Decret Legislatiu 10/2015 d'11 de setembre de 2015 es va modificar les funcions de tresoreria en l'àmbit de l'Ajuntament dels ajuntaments de menys de 20.000 habitants, en el sentit que aquestes funcions recauran en els interventors, o com en el nostre cas, el secretari interventor, per ser un municipi de menys de 5.000 habitants. Josep, per favor. Ja queda dret. Atès l'informe jurídic de la Secretaria General, Intervenció General i Tresoreria de la Diputació de Barcelona en relació a l'article 3 del Reial Decret Legislatiu 10/2015 i els seus efectes en els municipis de menys de 5.000 habitants que comptin amb la plaça de Secretaria d'Intervenció pel que fa a les funcions de tresoreria i recaptació i les seves implicacions en la gestió comptable, atès el nou redactat que disposa l'article 92 bis de la llei 7/1985 de bases de règim local, atès que les funcions de secretaria d'intervenció amb caràcter accidental són exercides actualment d'acord amb l'article 33 del Reial Decret Legislatiu del Reial Decret 1732/1994 de 24 de juliol del senyor del Mayor Vendrell, atès les competències de l'alcalde i d'acord amb l'article 21 de la llei 7/1985 de 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local, es proposa al ple l'adopció dels següents acords. Primer, que d'acord amb el Reial Decret 10/2015 d'11 de setembre de 2015, modificar les funcions de tresoreria en el sentit que aquestes funcions recaiguin per ser el nostre municipi inferior a 5.000 habitants en el secretari d'interventor accidental, el senyor Pau Mayor Vendrell. Segon, nomenar com a creuers de l'Ajuntament de la Llacuna els efectes de pagament al pagador l'alcalde, el senyor Josep Pereira i Tort, i l'interventor tesorer, senyor Pau Mayor Vendrell. Tercer, notificar els presents acords en deguda forma als interessats i donar trasllat del present acord a les entitats bancàries amb les que l'Ajuntament tingui compte obert. Sí.
compte de les resolucions de nomenament de tinents d'alcalde i de delegacions conferides als regidors de l'equip de govern. Aquests sí que són una mica. Sí? Hola? Donar compte al ple de l'aprovació per decrets d'alcaldia amb dos de data 3 de juliol de 2023 sobre el nomenament de tinents d'alcalde i sobre les delegacions conferides als regidors de l'equip de govern d'acord amb el que estableix els articles 23 i següents del Reial Decret 2568/1986 de 28 de novembre pel qual s'aprova el reglament d'organització, funcionament i règim jurídic de les entitats locals. Les resolucions es transcriuen literalment. Sobre el nomenament de tinents d'alcalde. Josep Parera Tot, alcalde president d'aquest Ajuntament, proclamat com a tal en la sessió plenària de data 17 de juny de 2023, en ús de les atribucions que em confereix l'article 46.1 del vigent reglament d'organització, funcionament i règim jurídic de les entitats locals, resol primer nomenar primer tinent d'alcalde d'aquest Ajuntament el senyor Xavier Trigas Camps. Segon, nomenar segona tinent d'alcalde d'aquest Ajuntament a la regidora senyora Sandra Julià Sibates. Tercer, correspondrà als tinents d'alcalde substituir en la totalitat de les seves funcions i per l'ordre del seu nomenament a l'alcalde en els casos d'absència, malaltia o impediment que l'impossibiliti l'exercici de llurs atribucions, així com desenvolupar les funcions de l'alcalde en els supòsits de vacant en l'alcaldia fins que prengui possessió el nou alcalde d'acord amb el que estableix l'article 47 i 48 del ROF. Sobre les delegacions conferides als regidors de l'equip de govern. Josep Parera Tot, alcalde president d'aquest Ajuntament, proclamat en la sessió plenària de data 17 de juny de 2023, en ús de les atribucions que em confereix l'article 46.1 del vigent reglament d'organització, funcionament i règim jurídic de les entitats locals, resol, primer, delegar a l'alcalde senyor Josep Parera Tot les regidories de Governació, Urbanisme i Hisenda. Segon, delegar el primer tinent d'alcalde Xavier Trigas Camps les regidories de Comerç, Ocupació i Promoció Econòmica, Esports i Joventut i Ensenyament. Tercer, delegar a la segona tinent d'alcalde, la senyora Sandra Julià Sibates, les regidories de Cultura i Turisme, Festes, Benestar i Serveis Socials. Quart, delegar al regidor senyor Josep Martí Mocades les regidories de Sanitat, Serveis, Vies Públiques i Locals Municipals i Medi Ambient. Cinquè, aquestes delegacions comprenen la facultat de dirigir els serveis corresponents, així com la de gestionar en general, inclòs la facultat de resoldre mitjançant actes administratius que afectin a tercers. Donar compte de la constitució dels grups municipals. Donar compte al ple de l'aprovació per decret d'alcaldia de 3 de juliol de 2023 de la Constitució dels grups municipals, d'acord amb el que estableix els articles 23 i següents del Reial Decret 2568/1986 de 28 de novembre, pel qual s'aprova el reglament d'organització, funcionament i règim jurídic de les entitats locals. La proposta aprovada es transcriu literalment. En data 17 de juny de 2023 es va constituir la nova corporació sorgida de les eleccions locals convocades pel Reial Decret 207/2003 de 3 d'abril i celebrades el 28 de maig d'enguany. L'article 7.3 de la llei 7/1985 de 2 d'abril, reguladora de les bases de règim local, estableix que els membres de les corporacions locals, a efectes de la seva actuació corporativa, han de quedar adscrits a un grup polític, excepte si no s'integren en aquell grup polític o formació electoral per la qual van ser escollits o que abandonin el seu grup de procedència, per la qual cosa tindran la consideració de regidors no adscrits. Per altra banda, l'article 24 del Reial Decret 2568/1986 de 28 de novembre, pel qual s'aprova el reglament d'organització, funcionament i règim jurídic de les entitats locals, disposa que els grups polítics es constitueixen mitjançant escrit adreçat a l'alcaldia, firmat, subscrit per tots els membres de la mateixa formació política, determinant la seva denominació i designant els regidors o regidores que exerciran els càrrecs de portaveu i portaveu suplent. Atès que els representants regidors dels grups municipals Compromís amb la Llacuna, Acció per la Llacuna i Sumem per la Llacuna han presentat un escrit signat per
tots els seus integrants i presentats a la Secretaria General de l'Ajuntament en els termes de l'article 23 i 24 del ROF, d'acord amb l'article 25 de l'esmentat Reial Decret 2561/1986, resol, primer, declarar constituïts els grups municipals seguidament relacionats, designant-se en aquest acte titular i suplent. Per compromís per la Llacuna, portaveu titular el senyor Josep Parella Tort, portaveu suplent el senyor Xavier Trillascamps. Per Acció per la Llacuna, la portaveu titular la senyora Mireia Sabater Balada i el portaveu suplent el senyor Sebastià Joda Quesada. I pel grup municipal Somem per la Llacuna, el senyor Josep Lluís Gregori González com a portaveu titular. Segon, notificar aquest acord a tots els interessats i publicar-ho al tauler de dictes de la corporació. Tercer, donar compte de la constitució dels grups municipals dels seus integrants i portaveus a la primera sessió del ple que se celebra. Molt bé. Aquí és el cartipàs d'aquest ple. El pròxim ple serà el ple ordinari, que tocarà serà el 27 de juliol. Tal com he dit abans, vam formular alguna pregunta, alguna suggerència. Ja us dic que... Sí, nosaltres des d'Acció per la Llacuna, com a pregunta, sí que ens semblaria interessant saber, demanar també al proper ple, com a mínim, que puguin presentar les línies generals estratègiques o el següent ple ja de l'octubre, potser, perquè si no és molt aviat, no, ara el juliol, una mica un pla d'acció municipal, tal com marquen els reglaments de la Diputació de Barcelona, amb una mica els principals projectes estratègics, les línies a seguir amb alguns dels temes que tenen cada una de les regidories, sobretot pensant en alguns temes de millor, més que importants sinó urgents, no? Sobretot, per exemple, fer menció al tema de Cal Magí Ferriol, que també s'havia dit que hi havia un compromès a una possible compra a finals de juliol, per tant, saber què passarà amb això, perquè potser no, la ciutadania encara no ho sap. Una mica presentar, demanar a les regidories que puguin plantejar aquest pla de treball, no? Per poder anar aquest seguiment, que també la ciutadania sàpiga exactament a qui dirigir-se i en quins temps es puguin anar fent cada una de les diferents actuacions que han plantejat el seu propi programa electoral. Molt bé. Alguna pregunta més? Si em permeteu simplement, per lo que serveix, ja tenia previst pujar el to, queda decoratiu. Simplement, si animar-nos a partir del proper ple, posar-nos a treballar tots plegats. En el ple de Constitució, l'alcalde amb molt bon criteri va exposar la necessitat de treballar junts, sumant. Avui hem sabut el cartipàs. Desitjar als regidors el millor dels èxits, saber que nosaltres, parlo per mi, perdoneu, però estic convençut que el tarannà és similar, estem a disposició de construir, de sumar i tots aquells projectes en què puguem aportar qualsevol cosa poden comptar amb nosaltres, qualsevol dels 4 regidors, tinents, alcalde. De la mateixa manera esperem que les aportacions que fem nosaltres siguin també degudament ateses i en la mesura possible que puguin aportar alguna cosa al meu poble. Com vostès saben, el grup municipal de Somem per la Llacuna no va donar suport a l'alcalde, no per una qüestió d'immaduresa, com hem escoltat. Donar suport a l'alcalde tampoc hauria estat una qüestió de vicàries, que això ho deixem per la literatura espanyola del siglo de oro, però simplement explicar-nos això, que ens tenen a la seva disposició per al que vulguin, per construir plegats i sense cap mena de negament, encantats d'estar aquí amb vostès. Molt bé, moltes gràcies. Els comunico que també nosaltres crearem cada regidor tindrà les seves competències, com aquí s'ha dit expressament, i no s'havia fet mai això, però crec que ho hauria estat valorant i naturalment és important. Cada regidoria estarà apoyada d'una forma, ja que vostè diu que
vostè ha sentit, suposo que ha sentit, que naturalment proposo que cada regidor tingui el suport moral i humà per lo que necessiti, sense cap tipus de despesa ni una a rebre en concepte d'aquest esforç humà i moral que pugui tinguer els possibles voluntaris. Naturalment, els dic que cada regidor tindrà un o dos, diguem-ho així, persones de la seva confiança dintre de la nostra candidatura, en el qual també passa que, com vostès també poden fer igualment, és a dir, hi ha 14, 15, 8, 10 persones que amb tota il·lusió es presenten en unes eleccions i després aquestes persones ja queden oblidades per sempre durant tots els 4 anys. Això, per experiència, així ha sigut, encara que les últimes vegades no s'ha portat a terme, però és evident que tota aquesta gent que formaven la nostra candidatura tenien molta il·lusió per col·laborar d'una forma desinteressada, per col·laborar, per apoyar i per el que faci falta, perquè la tasca que de vegades es necessita humana, on hi ha prou recursos per portar a terme, perquè naturalment, si diguem així, l'equip de govern el portéssim tots plegats, potser seria més fàcil, però portem l'equip, diguem-ho així, amb 4 persones, necessita el suport moltes vegades i així ho farem. Més que res dir, perquè si de vegades veuen entrar i sortir amb tots els respectes persones que no són regidors, però que s'han ofert a treballar pel poble d'una forma desinteressada amb el que faci falta en cada aspecte de cada regidoria. Això els dic amb la sinceritat del món. Sí. Sobre aquest tema, permeti'm, alcalde, que plantegi un cert dubte i que m'adreci també al secretari sobre l'encaix d'aquestes persones en l'estructura orgànica de l'Ajuntament. És a dir, no té res a veure... Permeti'm. És que en cada candidatura tenim persones molt motivades que ens donen suport, que ens donen assessorament de manera desinteressada i no els anunciem en un plenari. Llavors vull saber aquestes persones simplement quin accés a informació tindran, quin paper tindran, i llavors per què ho traiem en un plenari, quin encaix tenen jurídicament, quin encaix tenen. Un plenari perquè naturalment... I quin control de transparència hi haurà? Transparència, com vol dir transparència? No entenc. Bé, aquestes persones... Imagini's el regidor de Medi... Si em permet un moment, em pregunta per transparència, li responc: aquestes persones no tindran retribució, no tindran dietes, però pot ser que tinguin alguna influència, entenc, en les decisions municipals, pot ser que tinguin uns interessos. Volem simplement saber aquest anunci estrany d'aquesta figura que no està recollida a la normativa. És correctíssim. No està recollida, és correctíssim. És a dir, aquesta persona, imagini el regidor de vies públiques que necessiti un suport per què sé jo, canviar cadires, canviar taules, imagini's això, no? És així. Aquest voluntariat. La regidoria de benestar social, naturalment, moltíssims. L'antiga regidora, quan es portaven a terme actes, hi havia 3 o 4 senyores que tenien el suport d'ajudar-la amb ella per portar a terme això. Vull donar significat amb això, que és aquest voluntariat sense cap tipus de despesa, com vostè menciona, sense cap tipus de despesa, simplement és un voluntariat a cada una de les regidories si és que els hi fa falta. És una cosa, per tant, que ja es feia i es seguirà fent igual. Sí, però naturalment aquí som els que som. Som els que som. I naturalment amb els que som els que hem de tirar el carro endavant. No ho veurà vostè, això. No entenc l'anunci en un plenari, vull dir, està molt bé que sí. L'anunci perquè des del primer ple, la creació d'aquesta figura. com que des del primer ple la transparència vull que hi sigui, més que mai. No vull com a alcalde portar res amagat, si de vegades veu que s'ajuda amb algú, que no interpreti cap mal això, és a dir, és un voluntariat
de què s'ofereix per treballar pel poble. No, jo tinc que va una mica perquè òbviament tots necessitem mans i tots nosaltres, inclús el nostre equip, tenim un equip de persones darrere que habitualment ens reunim també, si no cada setmana, cada pocs dies, també per partir endavant totes aquestes propostes. Sí que potser entenc també per on pot anar el tema de l'utilització de les infraestructures dins la casa, no? En aquest espai. I arrel d'això també voldríem preguntar si que com a grups de l'oposició tindrem també un espai on també poder-nos trobar o poder oferir servei a la ciutadania, no? Que si es puguin dirigir a nosaltres en un espai institucional com és aquí com a regidors. Ens agradaria saber si disposarem d'aquest espai, quan i en quines condicions. Vostès tenen un espai, com sempre han tingut els primers grups de l'oposició, un espai regional, hi ha uns espais, tenen un ordinador i naturalment hi ha més espais. Potser un dia els comparteixen vostès, l'altre dia pot convertir en l'altre grup. Vostès tenen un espai per vostès, per atendre els seus afiliats, el que vulgui dir. La gent que Sí, vulgui la gent Correcte. Més preguntes? Alguna pregunta? Ja que vostès han tingut la gentilesa de venir. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies i ens emplacem el dia. Vale? Gràcies.